Seguim l'entrevista. Coitos interruptus. Coitos interruptus. No sé què vols dir, No ho entenc. És que jo soy l'obra castellano. Coitos interruptus en llatí. Ahí te lo han estado. Que has interrumpido el coito. Joder. O sigui, posa dir que les coses possibles. Yo os lo explico en anglès, si vols. No, jo que ja no entiendo nada. Ja, però parla d'algú normal. D'acord. Què tal la festa d'avui? Molt bé, molt divertit, ens hem banyat, hem fet moltes fotos, hem menjat molt bé. Què has menjat? Sempre carn. Carn. Res de peix. De moment no. De moment. Però perdona, Bueno, talla. per què? Talla. Per què? No per res, o sigui, ja està. No, però hem menjat carn només. Sí, carn. Peix no hem menjat. Barbacoa de carn, sempre de carn. O sigui, cloïsses ni res no he menjat. No. Per això. Xofes. Per això fas. Xofes. I formatge. Sí. No, per això carn. Per això, a veure, quin problema hi ha de menjar carn? I per què no mires també el mòbil? És que clar, Per què no el miro jo? ja, perquè ets el locutor. Exacte. L'entrevistador. Ja, ara ja. Per què? Espera. I ara aquesta nit què faràs? Aquesta nit, pues no ho sé, mira, marxarem a Sílvia. Sílvia, ¿qué vas a hacer esta noche? Yo me he puesto la gama para que no se me ¿Qué ha dicho antes? Que no sé, todavía no lo sé, según lo que voy a hacer, Però què? Segons què? según la hora que llegue, según lo cansada que esté, Ahora que llegue, ¿dónde? allí, a mi pueblo, ¿Dónde? Según la mala manera, sí, oye, según la Parla hora castellà, llegue, según parla cómo castellà. esté de cansada, da igual, If you want, we can make the interview in English. da igual, En lo inglés no, entendemos. sí, yo no voy a tener que hablar en inglés ahora. Dale,